¿Qué tal están en una semana mes al spy de la entrevista? Seguimos hablando de elección, seguimos hablando de política, porque ya saben que estrenemos un nocus político a estar marcado por las elecciones a final del mes de marzo. Si ya el día la semana pasada que en Gandía van presentando candidatos, ya tenemos el primer parte del Partido Socialista, José Manuel Prieto, per parte del Partido Popular, Juan Carlos Moragues, y falten nombres y falten decisiones en compromiso. En este caso, porque yo ahora que esperar a primarias y ya tenemos en nuestros estudios a la primera candidata que enfer oficial que va a presentar-se a aquestes primàries. Ho feia oficial el passat 21 d'octubre. Alicia Izquierdo, bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me. Dia jo que és la primera candidatura oficial, no saben si en tindrem més, ja saben que el seu company Josep Alandete ha manifestat aquesta intenció sempre de presentar-se, de moment encara no és oficial, ens centra en la seva candidatura, en què volen capçalar per a compromís. Per què decideix presentar-se altra vegada? Perquè recordem que en 2019 ja se va presentar. Bueno, la veritat és que és cert, sí, crec que és la primera candidatura oficial o oficiosa, perquè oficial realment fins al mes de gener, que no s'obriguen els tràmits eh, oficials, conforme marca el reglament de primàries, les candidatures no es poden presentar. Me refereix que en temps i forma, és a dir, és normal que has de presentar una sèrie de documents en el moment en què es faça. Però, bueno, és cert que, que ja van aixin candidats i aleshores eh, a mi també me feia pues, com el fet de que, que ja, com ja ho tenia clar, feia uns mesos que anaven pegant-li voltetes pues, després de parlar amb molta gent eh, i la gent pues, al final va animant o veuen tu igual la possibilitat de, de, de presentar això a un lideratge fort, que cohesione, que puga aportar una alternativa perquè nosaltres ens plantegem que puga també engreixar i il·lusionar sobretot a aquest percentatge de votants joves que de vegades es veuen desafectes a la qüestió de la política i no van a votar, que jo crec que és ahí també on a mi m'agradaria insistir molt en les polítiques que nosaltres fem perquè crec que podem interlocutar amb ells i entendre el que volen i ser els seus portaveus realment en la política local. Pues em va fer animar-me a presentar-ho. I clar, com era un moment així que ja anaven així candidats, pues vaig fer com un poc així, pues públic el fet de que jo tenia ganes de, de presentar-me i que un poc eren aixòs els, els motius que em portaven a presentar-me. A més, més compromís eh, ha crescut molt també de dos anys cap a sí, des de l'últim congrés nacional que vam tindre de refundació, on també van canviar el nom i això ha fet pues, que molta gent se'ns hagi arribat al, al projecte i bueno, que m'hagin fet arribar un poc doncs, pues, sentiment d'ànim, no? per dir-ho així. Mm. I bueno, això va ser el que em va fer animar-me. Sí, ja em vaig presentar fa 4 anys i efectivament vaig perdre per per sis vots i en aquell moment vam presentar dos candidats també, el meu company Pep i jo mateixa i va guanyar ell i jo vaig perdre i al final vam sumar, és a dir, era una cosa molt molt interessant, jo vaig presentar i vaig oferir al partit el fet que si no era necessari pues jo me retirava i venien altres persones, però tant l'executiva com l'assemblea va considerar que sent només dos candidats els que teníem representant els dos capacitats molt bones per part de, dels dos perfils també, un home, una dona una persona nova en la política que no havia governat però més major en edat i una persona que si tenia experiència en la política més jove que ja havia governat, era un bon tàndem i per això al final vam anar de 1 i de 2 perquè al final nosaltres en compromís un poc l'objectiu que busquem sempre és això i al final són moltes sensibilitats. La gent de vegades no entén molt la configuració de compromís, mm -hmm. però són tres partits polítics. I, clar, tres partits polítics que conformen una mena de cooperativa política o de coalició pues, són tres patetes amb, amb pues, les seues coses i les seues petites diferències, també. Sí, perquè això la gent és el que diuen, la gent pensa en compromís com un únic partit, però està format per moltes forces polítiques. Eh, parlem, Ah, quan t'ha manifestat tot el que l'ha motivat a il·lusionar-se, la veig molt il·lusionada. Espera que finalment també hi hagi més candidats, que se faci oficial més candidatures, encara que és el que dia, que és el mes de gener, perquè recordem que si n'hi ha primàries, però que si no hi ha primàries, i si la seva candidatura és l'única, també hi hauria que fer una votació. Bueno, jo no, no ho contemple ni ho deixe de contemplar. Això és una cosa natural. El procés de primària se poden presentar un candidat o 51 candidats i, i això no, no ha de ser ningú problema per a ningú. Jo crec que així és molt fàcil. La gent que, que considere que el projecte que ells presenten... Eh, perquè jo no vull que vincular la qüestió a un tema personalista, perquè al final eh, el, el meu ha sigut un conjunt de gent que ara a partir d'ara de final de novembre anirem presentant també persones que han donat el suport i volen posar la seva cara en aquest projecte, considerem que és bo per seguir eh, implantant les polítiques realment pues, ecologistes, feministes, valencianistes i de justícia social, que és un poc el que ens ha diferenciat sempre a les persones de compromís. Però és que jo no tinc ningun problema en què es presenten perquè només faltaria que jo tingués que dir qui s'ha de presentar i qui no. Vamos, que se ho haurem de dir a mi, no? És a dir, jo crec que això és totalment lícit i legítim. Si es dona el fet de diverses candidatures, pues, anirem tots a les primàries. Comentaves, fa quatre anys, per exemple, va haver fins a presentació de cinc candidats en un moment determinat a les primàries de compromís, que de vegades també oblidem un poc, i després pues, van anar retirant candidatures quan, quan la gent igual veia que no tenia tant de suport o considerava que volia donar suport a una de les persones que ja es presentava, és a dir, que, que passen moltes coses. Però bueno, jo és un escenari que, que tampoc el contemple a l'hora de, de fer la meva proposta, perquè tu dius lo de il·lusió, jo he utilitzat aquesta paraula, però jo crec que la il·lusió és per anar món de viatge en els amics. En la política <laughs> el que ha d'haver és convenciment, és a dir, i nosaltres estem convençuts que la proposta política que portem és una bona pro proposta per a Gandia. Estem convençudes que hem tingut la capacitat de gestionar econòmicament un ajuntament que ens van trobar pràcticament afonat i a les proves ens remetim. Eh? Som el govern d'esta ciutat, jo sóc govern d'esta ciutat, és a dir, ho dic així, en jo que queda molt mal, però som el govern d'esta ciutat. Sí. Portem ja pràcticament 8 anys. Fa poquets dies vas veure totes les ordenances fiscals que van voler aprovar de baixada d'impostos, d'ajuda. Jo mateixa gestione el sector primari, les ajudes més grans en, en, que s'han fet, i fins i tot a nivell de País Valencià s'han fet des de la regidoria d'agricultura d'este departament. És a dir, que estem convençudes, torne a dir que no és una qüestió mm. de dir, ai, m'il·lusiona, no. tu m'entens, no? Sí. Que estem convençudes que tenim la capacitat i que sabem fer-ho, és que ho hem fet i ho estem fent. Per això creguem que hem de donar aquest passet pues, per continuar fent-les. Pensem que ha sigut bo, realment, per a la ciutat anar millorant i els col·lectius, almenys els que hem anat treballant aquests anys, estan contents amb les coses que estem fent. Sempre n'hi ha algunes que no, nosaltres també, perquè hem de ser autocrítics, no hem pogut fer tot el que volíem, no hem arribat a tot el que volíem. Pel mig hem tingut una pandèmia, hem tingut eh, el problema ara amb la, amb la invasió de Rússia a Ucraïna, la inflació dels preus, que ens han anat fent moltes vegades com redirigir eh, els diners que teníem en el pressupost per a una sèrie de coses, a les coses urgents i necessàries que havien de fer front. I ahir també hem demostrat una vegada més el trellat i la responsabilitat que tenim. Ens hem hagut de negar moltes vegades projectes que sí que ens fan il·lusió <laughs> per coses que eren totalment necessàries. I crec que també és una... No sé, és, és demostrar al final que ho té capacitat de dir bueno, ara no toca i ara sí toca cada cosa com en l'economia familiar, eh? tampoc així no són herois ningú. A casa, quan les coses se venen mals, se prioritzen les coses bàsiques i necessàries i quan van un poc millor eh, se poden cosar, posar cosetes més superfluos. Sí. Pues, pues, la política podríem dir que al final és igual. I nosaltres hem anat a les coses importants, les coses així que volíem, doncs pues, han quedat un poquet apartades algunes, això és cert. Ara anirem parlant eh, al llarg de l'entrevista d'aquesta gestió dels últims anys del govern de compromís en, en el Partit Socialista, però quedant-me en, un, en el que vostès presenta a les primàries, la principal diferència entre més o iniciativa, que partits que conformen compromís, és el fet de votar en primàries obertes o eh, o en primàries que només vota la militància? No, iniciativa demana també les primàries a la militància, perquè Eh, eh, crec que és el col·lectiu de Gandia d'iniciativa el, el que ha eh, fet públic igual un poc eixe, eixe parer però iniciativa no. iniciativa no perquè el reglament de les primàries està aprovat pels tres consells nacionals dels tres partits per més compromís per iniciativa i pels verds a més va ser refrendat per un 98% dels membres de les seues assemblees nacionals per tant el reglament està treballat i acordat per les direccions i els representants de les assemblees nacionals dels tres partits per tant, no, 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 hi ha diferència de, de criteri. Després entenc pues, que n'hi haurà municipis, no sols Gandia, altres, segur, que puguen discrepar en algunes coses, però és que el reglament és el que s'ha aprovat i el que hem votat totes i tots. I, per tant, no és que jo diga que hi haurà primàries en febrer, que això també és interessant. Sí, tot està acordat. És que el reglament diu que ha d'haver primàries en febrer i com han de ser aquestes primàries. El reglament diu que han de ser a la militància. Perquè així s'ha acordat les direccions, però no en Gandia a tots els del, del País Valencià. A no ser, que també ho marca el reglament, per no, per no obviar tampoc algunes coses, que si els col·lectius per acord volgueren haver nomenat els candidats eh, ja directament eh, per votació majoritària d'assemblea. Aquesta cada setmana hi ha hagut ja moltes primàries sí. a nivell de País Valencià, tenim sí. molts candidats ja de compromís en molts municipis. Ara podíem dir-ne que n'hi havia com un dia que es podia fer i a febrer se pot tornar a fer. I per tant nosaltres ens hem acollit al que el reglament diu. És seguir el reglament eh, ja sí, tal no qual que se va aprovar en el seu dia i és portar-lo... Que tampoc l'hem fet porta... nosaltres, això. O sigui, no, no, al no, no, País Valencià, sí. sí. Són les direccions a nivell de País sí. Valencià, clar. Sí. clar. Després sí, cada, en cada ciutat o en cada municipi s'acorden tres coses per consens, ja és diferent, però que el... el reglament és el que marca. Però és que el del consens també ho marca el reglament. <laughs> és a dir, que al final és el document que marc... <laughs> Un poc. que jo crec que està molt bé perquè al final són les regles les que s'ha de, de gestionar les coses i han de ser iguals per a totes i per a tots i per això el reglament és important perquè marca les regles per a donar aquesta igualtat a tots i a tots els municipis i a tots i tots els candidats mm -hmm. No sé si aquesta data de primaris per al mes de febrer la consideren una miqueta tard tenint en compte que a finals de maig són les eleccions i que pel mig hi ha moltes coses que negociar com una llista, com un una unió en altres partits? La considero tard des del punt de vista, no ho sé, d'aquesta mena de campanya que sembla ser que un any a més de les eleccions estiguem en campanya, no? Aleshores, és com a que, bueno, pues si has d'esperar fins a febrer per a dir definitivament qui és la persona que és el cap de llista de, de la coalició Compromís, doncs pues estaria com un poc tard però, però no sé, en tot cas al final això no va fer que no seguim fent la feina que tenim que fer ni, ostres, jo al final si sóc la candidata no crec que el fet de que siga en febrer vaig a fer -me més coneguda o menys coneguda estem parlant de, torna a dir-te no? Dir, de que ja estan en el govern ja i la feina està... Estem, i en aquest aspecte jo no me dono per, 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 desconeguda que també que segur que soc molt desconeguda per a moltíssima gent, no? però vull dir que no és així, però bueno, és que els processos s'han marcat. Eh, les primàries autonòmiques eh, de compromís també són en febrer. Per exemple, Joan Valdoví sí. és candidat a les primàries de compromís. Nosaltres el donem ja com a candidat a la presidència de la Generalitat perquè estem com encantats, no? Des de compromís que ha donat eixe pas per presentar-se a gestionar la presidència, però també té unes primàries al mes de febrer. I... És a dir, que Els temps cas, són els mateixos. Els <laughs> són els mateixos, això volia dir. Que, bueno, sí, podien dir-ne que sí, perquè al final, també moltes vegades els mitjans locals, jo crec que, que vos agrada, és una opinió meva personal, no? A poder dirigir-se igual als partits moltes vegades eh, directament als candidats, no? De cara a fer més visibles les seues cares o a l'hora de poder eh, opinar sobre temes pues, de, de gran calat no en la ciutat, sé que igual pues, això de tindre ja identificat un poc aquestes persones facilita aquesta interlocució. Però nosaltres és que al final som un projecte global, és a dir, no passa res perquè si parla una altra persona de compromís o el portaveu actual o el secretari local, perquè al final som un partit assembleari. El okay. Compromís el mm. que fa se decideix en l'assemblea. Des del votant de base que acaba de fer-se militant fa dos mesos fins al militant històric que ha sigut regidor o porta 40 anys militant, mm. tenim la mateixa capacitat de decisió i per tant en això nosaltres no som tan jeràrquics. Igual sí que hi ha partits que, que el fet de tindre el candidat molt identificat eh, els agrada més o ho vulguem més perquè si s'estipula una jerarquia més interna, però bueno, en aquest cas jo crec que no, se, no és el nostre. Mm. Els partits són tan assemblearis i altres imposen... Bueno, tu tens van... que pensar que, que, que <laughs> nosaltres portem unes setmanes, per exemple, gestionant el pressupost municipal no? a l'Ajuntament sí. de Gandia, ja. eh, pues amb els companys del SOER, lògicament amb Salvador Gregori, que és el regidor d'Economia i Hisenda, i és qui, qui coordina i dirigeix un sí. poc tota la tasca, perquè és la seva responsabilitat, però eh, en el cas de compromís el pressupost... Eh, va a l'assemblea de compromís. No som els regidors, és quatre que alcem la maneta en el plenari i passem de tot el món i no contem res. Alcem dir... la maneta perquè tot això ja s'ha... Ja s'ha parlat, ja es comenta, s'agafa, es debat, es mira quines línies voldríem canviar o, o reforçar un poquet més i tot això també se trasllada als companys del PSOE i així, així l'ànim elaborant. És a dir, perquè veig, era per posar-te com una, sí. una anècdota, no? un cas. És a dir, per això te diria que dona un poc igual al final. Jo no vaig a fer el que a mi me dona la gana. Al final jo represente tot passa per un consens. Eh, clar, jo represente un partit, un sentiment generalitzat i tampoc segurament es representaré a tots, N'hi haurà que els agradaré més que menys, però com com a tot com totes les famílies. Com a totes les famílies i a tots els llocs del món. En aquest consens passa també la la formació de de la llista que per si en el cas de les primàries i varios candidats s'incluiria eh, les altres persones? El reglament també ho marca, este famós eh, el reglament marc que estàvem comentant també marca el fet de la llista i es pot fer de diverses maneres conforme l'assemblea decidisca que la vulgui fer. Es pot fer a través de primàries, és a dir, és que, és que la casuística, si no se posem a parlar de sol, és, és molt tècnic. <laughs> molt tècnic sí. Però, bueno, per fer-ho ràpid, eh, es pot fer eh, primàries al cap de llista i a la llista per separat, es podria fer primàries a un conjunt sencer, per exemple, nosaltres podíem dir, no, doncs els deu primers se voten junts. Per exemple, a Castelló de la Plana, acabem d'acordar per consens, els deu primers llocs, no?, per posar un cas. O podria directament decidir-se que se faci una comissió electoral i que siga la que decidisca les llistes. A la ciutat de València està fent-se a la ciutat de València s'ha obert un període on la gent presenta la seva candidatura i podem dir una mena de currículum, sí, sí. també, i n'hi ha una comissió conformada per diversos membres dels de diversos partits per a valorar quins són els perfils més interessants a nivell de, pues, de representació de col·lectius socials eh, o d'experiència en sectors determinants que València vulgui fer, és a dir, perquè veig és que però és que vegada que te parlen d'una ciutat estic parlant com d'un sistema... Sí, que és el que, lo que té establert compromís. Eh, igual, independentment del lloc, la ubicació... Tot és... De, però, és... que està tot ahí marcat. Només has d'anar com, com seleccionant i decidint. Per tant, jo crec que el tema de la llista és una cosa que, que encara no l'hem comentada, però jo crec que estaria bé si se fera també per primàries. Igual que es pot votar el candidat, pues es vota la llista també el mateix dia en el mateix sistema de primàries no hi hauria cap problema. Hmm. en aquestes negociacions de les que estem parlant que, que diem sempre al final és tot eh, assembleari també vostè estaria disposta a seguir sumant forces polítiques com ha sigut aquests últims anys en eh, més Gandia o compromís més Gandia Unida en aquest cas també aglutinaria tots aquests votants d'esquerra que tinguin ideologies similars bueno, eh, això també ho votem a l'assemblea sí. <laughs> però bueno, jo crec que el sentiment és que, sí, és que sí i el meu personal per suposat també Eh, crec que va funcionar, va ser una, una cosa important que vam fer ja fa set anys eh, es va tornar a revalidar ara fa tres anys i per què no es podria tornar a fer al final si els eixos un poc programàtics o, o les línies generals les coincidim per què no podem anar junts? Després està clar que hi ha més diferències. Pues nosaltres al final no deixem de ser un partit valencianista, és a dir, tenim al final pues, que igual amb Esquerra Unida o amb Podem o no sé, pues, puga haver alguna diferència al respecte, però jo crec que coincidim en moltíssimes coses, en el, un poc en el que t'havia dit, no? és a dir, els principis de de les polítiques ecologistes i mediambientals en, en l'Europa que ens ve damunt amb, amb eh, l'amenaça del canvi climàtic és una cosa evident les polítiques feministes, les polítiques LGTBI, nosaltres saps que el fet de la inclusió, l'abanderament i l'empoderament de, de totes les lluites les portem, vamos, eh, no ho no he dit com a bandera, anava a dir-te com a convenciment, no? És a dir, com una cosa que, és que estem convençuts que ha de ser així. I la inclusió social també com a base de totes les polítiques que hem de fer. I per tant jo crec que n'hi ha molts partits que coincidim segur Eh, perquè jo també veig als altres companys d'altres partits, entrevistes que fan i tal, i ho pense, per tant, que... perquè no tornarà a intentar-ho, clar. Tots serien benvinguts sempre que entren dins d'aixa... Home, jo crec que qui compartim aquestes idees eh, podem perfectament fer un, un grup gran de partits d'esquerres, de política d'esquerres, que, que aglutine totes aquestes forces. I després ja seria el cas de quan ja passen aquestes eleccions i ja arribem a l'altre pas de tornaria a reeditar aquest pacte en el Partit Socialista? per a, per a poder governar en el cas de que no hi hagi en majories absolutes, estem parlant, clar. Clar, que, bueno, clar si hi ha majories absolutes ja no fa falta que opinem ningú, no? és a dir, qui la tinga pues, gestionarà sí. com considere. Eh, jo crec que si, en aquest moment la situació de les majories absolutes, segons les enquestes no? i també un poc els mitjans, que que ja no... arribar, sembla ser que està totalment descartat no? en una ciutat com Gandia. Per tant, tot apunta que el panorama ha de ser una altra vegada un, una, una situació de, eh d'acords, no? D'arribar a acords. Eh, jo no crec que tinguerem problemes en arribar a acords amb el Partit Socialista. És cert que hem arrastrat eh diferències estos últims anys, que segurament si hem de tornar a acordar un govern, pues se posaran sobre la taula. I això, això també és normal, però jo crec que hem treballat, bé, hem segut un hem sigut lleials, hem segut honestos, hem hem sabut eh parlar de molts temes per arribar a consensos i hem sabut no parlar d'altres temes per a no discrepar encara més. No, és a dir, hem sabut fins i tot gestionar la discrepància perquè al final també es, genera una relació personal amb la gent. Mm. I moltes vegades no pots oblidar que el dia que t'assentes a la taula a negociar una cosa, al final és un company en el que has viscut també moltes coses situacions complicades en la ciutat, situacions de gestió, o fins i tot relacions personals. És a dir, tu pensa que jo, per exemple, he sigut mare eh, sent regidora, sí. val? i em passa moltes vegades, és molt curiós. Veu molta gent i em diu, vaja, que, que em recorden l'acte que ens vam veure, que estaves com en la panxa i així i els dos dies ja havies sí, sí. parit. Sí. Clar, jo tinc companys meus del govern que han tingut a la meva filla al braç aguantant-la mentre jo estava fent una roda de premsa. O sigui, bueno, el que vull dir és que la vida, al final, et fa generar moltes relacions, sí, i per tant no tenim una mala relació personal, jo almenys no considero que la tinga eh, en cap de, dels companys, sempre tens més afinitat amb uns i uns altres, però és que de veritat no tinc cap relació, mala relació amb ningú. Hem tingut temes molt durs que, que pues, no... Però a més són evidents, eh? no, sí, no, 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 és que no vull dir-los no, per amagar. No vaig a, no vaig a enumerar... El, Sancho Llop sí, en no, no, l'anterior legislatura jo, va ser molt glamping, dur, sí, no? però bueno, el glamping... Eh, són eh, qüestions so, de les que hem parlat que tots som sabedors a partir d'ahir. El, el port, és a dir, que... S'ha sí, intentat parlar i arribar a... Que no ho hem amagat mai tampoc. Tampoc, no. Però és que la gent també, de vegades, no sé, que, que no passa res. És a dir, que nosaltres som dos partits polítics diferents. Clar. Que vam decidir juntar-nos amb, amb uns acords molt clars, estratègics, de coses que volíem que Gandhi aconseguirà. I és allà on tenim que estar. Vull dir, de vegades tal ser un poc en el rabet més tort que altre i pues, pilles un, un, poc un dia més enfadat o un tema que te resulta més sensible que altre, però no hem d'oblidar que nosaltres el pacte el vam fer per això. Ja. És a dir, i això ho hem fet. I després també ens passa molt a ell, sí que, sí que t'ho faig un poc en pla broma, perquè de vegades és com... Ai, eh, el govern se trenca. Eh, que estan superenfadats en aquest sí, tema sí. i se trenca el govern. Escolta, que no passa res. Jo... <coughs> Ma mare també m'enfada el diumenge fent-me la paella i no trenca la família. És a dir, que no, que no passa res. Que és normal, que opinem diferent. En són qüestions nostres, del dia a dia. I són qüestions sí. del dia a dia. Sempre diuen que sempre la paga o sempre ens barallem el que està <coughs> més prop. En este cas, si se tot el dia junts sí, és normal que també que, és que en certes que... coses tampoc és cert que ens barallem tant. Eh? És, que, és que no ens barallem, a veure si, si ho no. puc explicar bé. En és que pensem discrepant. diferent en alguns temes. Ja està. Pensem diferent en alguns temes. I jo sempre faig la broma així, en plan, profe de filosofia, pedant un poquet, que, que sempre dic que... que no passa res, és a dir, que de vegades volem esforçar molt en convèncer a un company de que pensa igual que tu. I el problema no és això, el problema és que no va a pensar igual que tu, perquè és que pensa diferent. I aleshores, pues, assumir, entendre, respetar, respetar que l'altre pensa diferent en algun tema, eh, pues, jo crec que s'ha de saber gestionar també. No sé, perquè si no al final sí que vas a la part de l'enfado, no? Sí que es tiren despels, però no, però, no bueno, és així. No? no. no i per no. tant, eh, davant d'aixa pregunta, jo supose que ens hauríem de tornar a sentar. És cert que hi ha temes que de vegades pues, hem decidit com un poc de, o, o, per el que te di abans també, per les circumstàncies que ens ha passat políticament o de la realitat de l'actualitat hem tingut que anar deixant mm. un poc de banda, home, i davant d'una nova negociació de govern, tots aquests temes s'hauran de posar damunt de la taula però jo crec que el Partit Socialista... bueno, no ho sé, però li ho preguntar. Mm. podies preguntar, no?, quan vinguen. Però jo crec que ells tampoc tindrien cap problema en revalidar un govern amb, amb compromís. Pues, per part de compromís, ja veig la seva part, veig que no, preguntaré quan, quan ells vinguen. Ara te dirà que no, i ara si me quedaré jo. No, no, no crec que te diguen que no. El fet d'aixòs pactes, l'alcaldia la, és com el gran, en lo millor, anel de compromís que en estos dos últims anys, no sé si pel nombre de regidors, que al final no sé si és el que van a l'hora de triar l'alcaldia, és una, una coseta ahí pendent. L'anal de l'alcaldia existeix i jo crec que en tots els partits que es presenten a les eleccions, perquè tu al final et presentes, perquè creus que el projecte que, que porta, o la proposta que portes per a, per a la teua ciutat és la que vols que s'executi en la teua ciutat i, per tant, eh, s'executa des del govern i des de l'oposició no es pot executar, no? Per tant, jo crec que això és evident que és així. I, clar, la figura al final de l'alcaldia, eh, sobretot, dona molta visibilitat. Això també és una cosa innegable. Al final, eh, la figura que representa l'alcaldia, que pues, doncs, l'alcalde o l'alcaldessa, en un gran dia hem tingut alcaldes i alcaldesses, eh, que hem sigut una ciutat també que hem tingut homes i dones en les alcaldies de la ciutat, eh, és inevitable que quan les institucions volen interlocutar amb la ciutat, pues, doncs sempre en la persona que, que busquen com a interlocutor, és la persona que ostenta l'alcaldia. Per tant, això és inevitable, que a nivell de visibilitat, de comunicació, el fet de tenir l'alcaldia fa molt més que no tindre-la. I també passa moltes vegades, que això també passa molt en els governs de coalició, per el que dius, que moltes vegades se fan coses i com la gent de vegades no identifica el regidor de quin partit és, sembla ser que el partit que té l'alcaldia és qui ho fa tot. tot. No, però no, no ho dic com una crítica, ho dic no, com una no. cosa normal. Com a generalitzar. Sí, clar, a mi hi ha, a mi ha molta gent que no, no, fa, no em fa pena dir-ho, que, que... Ai, sí, perquè en el Partit Socialista esteu fent i tal. Jo dic, no, no, jo no soc del Partit Socialista, soc de, de compromís. I això sol passar, perquè de vegades pues, són molts regidors de molts partits i pues, si l'alcalde, en aquest cas, és del Partit Socialista, la gent identifica com a que tot el govern és. Ho identifica. Fes, clar, vull sí. dir, anel ara l'alcaldia eh, no és un anel personal, perquè això seria la definició de, de golatria, no? Mm. Jo l'altre dia vaig escoltar a Juan Carlos Moragues i havia ja he fet esta broma la direta a nivell personal. Així en la cerquedia, que el millor que li podia passar a Gandia era ell fora alcalde. I jo diria, jolines, no, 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 no sé, no sé. Bueno, eh, jo sé que aquestes coses se diuen en un moment d'il·lusió màxima, però, però no és així. l'anel de l'alcaldia no ha de ser mai personal. L'anell d'ostentar l'alcaldia ha de ser d'aquest projecte que el partit presenta. I, clar, compromís al final és de veure si els números manen. I el Partit Socialista sempre ha més regidors que va treure el bloc, que va treure el compromís, i per tant sempre ha reclamat el fet de, de l'alcaldia. Però bueno, ja hem tingut dues legislatures que nosaltres hem reclamat eh, la figura de la vicealcaldia per mostrar també eixa unió, perquè al final eh, el Partit Socialista no tindria l'alcaldia si compromís no li no donés el suport. Votat, I compromís no estaria en el govern si el Partit Socialista tampoc haverem fet. És a dir, i, al final ens necessitem els uns i els altres per, a, per al govern de la ciutat. Però bueno, si la pregunta és que si nosaltres demanem tindre l'alcaldia sí o sí i si no s'enfadarem, doncs pues no, perquè seria molt lleig. Tot se negocia, però bueno. Però estem sí. convençuts que la capacitat sí la tenim per poder tindre-la perfectament. Tenim sí. un company, José Manuel i jo, per, per, per fer un comentari, hem sigut regidors, companys, fins sí. a fa no res. Hem tingut la mateixa experiència en el govern i després ell eh, va, va pujar a l'alcaldia doncs pel canvi que va haver de l'alcaldessa, que se'n va anar a ministra, i nosaltres li vam demostrar el nostre suport total, és a dir, no, sí. no va haver cap problema en qüestionar-li la seva figura ni res, però podia haver sigut un altre company que tampoc hauria sigut alcalde. No sé, vull dir-te que aquestes sí. coses passen al final. Uno arriba ahir com arriba i aprèn i s'esforça i tal, i, la capacitat la tenim i l'experiència la tenim. Pues bueno, doncs veurem, veurem què passa ahí bueno. eh, en el futur. <laughs> parlant d'aquesta visibilitat que té la figura, en aquest cas parlem de la figura de l'alcalde, però aquesta visibilitat que té a lo millor el govern en els últims anys, el govern parla, en aquest cas Partit Socialista, Compromís més gandia unida, de cara a les eleccions considera que és un avantatge el fet de a estat aquests últims quatre anys, en aquest cas vuit anys, eh, parlant de tot el que han fet, això és un avantatge de cara a la ciutadania per per a la campanya o no? no ho És un avantatge per a algunes coses i, un, i és un desavantatge per a, per a unes altres perquè gestionar crema, crema molt. <laughs> Clar, a veure, a veure. com ho explique, però eh, gestionar al final és prendre decisions, no? Quan, quan diguem això de gestionar, gestionar, serà que faig una paraula així com, com un poc estranya. És prendre decisions, val? és dir, en un moment determinat, per exemple, doncs per fer el pressupost, eh, quants diners es fiquen per a fer quines coses, això és una decisió. A cada àrea. Això és una decisió. Eh, quines coses vas a fer i quines no vas a fer. En un moment determinat, doncs, el que vam dir, per exemple, comença la pandèmia, nosaltres decidim que n'hi ha projectes eh, d'inversions doncs, esportives, patrimonials, campanyes turístiques, no sé, per dir un poc així ràpidament, culturals, etc, que vam renunciar convençuts que, que ho estàvem fent correctament per a ficar-ho tot al, al, sistema, en aquest cas, eh, social pel que estava passant, sanitari, i eh, de sectors productius que eren els que més havien patit. Això és una decisió política. No sé si m'expliqui si bé, això és decidir. Mm. I tot això desgasta. Perquè quan tu decidixes, decidir al final és renunciar a altres coses també. Quan decidis fer això vol dir que això altre no ho vas a fer-ho, no? I al final doncs, hi haurà gent que li agradarà això que sí que has fet i gent que voldria que hagués fet l'altra cosa. Clar, quan un està en l'oposició, és a dir, quan no gestiona quan no decideix, si al final l'únic que fa és criticar, doncs al final això és molt més fàcil que gestionar. Que gestionar. Vale? Sí, bé, criticar és molt més fàcil que gestionar, perquè mos ajoquem tu i jo, fem un cafè en lletra, no? I ja comencem. Ah, i el govern d'Alemanya, que mos pega allà lluny. Pues, tacatà, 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 ja veus tu, ja està, i tal, i tal. Però, clar, dins d'eixa taula on s'han pres aquestes decisions, on s'ha hagut de primar jo sempre dic que he tingut la sensació moltes vegades en pandèmia, que, sobretot en pandèmia, eh, que fer-me el que fèrem anava a estar eh, ben fet barra mal fet. O sigui, sea, anava a estar tot com al mateix nivell. I això genera un patiment molt gran. Per tant, sí que eres molt visible perquè, ostres, al final eh, jo sóc una regidora d'una àrea de govern que fa moltes coses. Ara, abans de l'entrevista estava dient, mira, se n'anem a Madrid sí. perquè anem a la Fundació Biodiversitat, sí. no? ens han convidat perquè com ens han donat els 3 milions d'euros del projecte del barranc de Beniopa, que és un dineral i som, eh, anem a unes jornades de formació. Clar, eh, jo explico això en una notícia, en una roda de premsa. Al final eres la cara visible de les polítiques que s'han fet en la ciutat. Si eres oposició, ixes molt menys. Però, clar, quan la careta la tens més visible, ixes molt menys i la galtaeta te l'emportes molt més, sí. també. És a dir, què pot passar? I en moments tan difícils com els que hem tingut, eh, que hem, de vegades hem, pues, hem, hem, hagut de ser, des de l'altre, ser populistes, perquè jo crec que aquest govern sempre ha sabut primar les coses importants i necessàries sobre, sobre les més superflues en cada moment. Eh, pues, bueno, pues, hi ha decisions que segurament eh, no hagin sigut així com, no sé molt divertides, molt... <laughs> han sigut complicades. Però ara, per exemple, que hem fet els deures i, i la senda de l'economia municipal està pues, bastant més encaminada, Eh, Bé, bueno, ja sabeu que el Ministeri mm. fins i tot ho ha dit a l'Ajuntament de Gandia. Ara és quan sí. hem pogut també començar a relaxar un poc les qüestions doncs, dels impostos o, o altres coses. Però sí, o sigui que per un costat sí, però per l'altre jo crec que estàs molt exposat. I després també hi ha una crueltat molt generalitzada en este món ja com dirigit per les xarxes socials, en què la gent se sent ultra impune a l'hora de donar qualsevol opinió de qualsevol manera sobre qualsevol persona s'oblida moltes vegades que els polítics són persones. Persones. Jo sóc sí. professora. Tinc una xiqueta, estàvem parlant tu ara, no? Sí. Tinc una família, ma mare, ma abuela, ell, amigues eh, que tenen xiquets. I de vegades vertixen comentaris i opinions que traspassen l'àmbit del que seria la gestió política i la qüestió professional de la política. Eh, insults totalment gratuïts. I en el cas de les dones, vaig a dir-ho perquè és que, és que és evident, en les qüestions estètiques. Molta si el pes, si el moño, si la roba que t'has posat, o sigui, sea, unes coses que són demencials. I de vegades pensa, tio, de veres, en el ple segle XXI hem d'estar aguantant que un te diga pensante, la ja. gorda inútil esta, i tu dius, perdona, mira, ni gorda ni inútil, o sigui, sea, vull dir unes... És. és a dir, que això també costa molt. Per tant, aquesta part pública i visible, quan més visible eres, més coses d'aixes t'arriben. I això, doncs, pues, s'ha d'aprendre a gestionar, també. Sí. Perquè si no estaríem en el límit de, de la depressió, que ho estem, eh? Moltes vegades. Eh? <laughs> bueno, el que interessa és la vessant política <laughs> estem, el que passa estem. que la gent considera... Però a mi no m'importa considera... que la gent considera que jo he pres una decisió política que no li agrada, perquè a mi també hi ha altres decisions polítiques que no m'agraden. El que crec que moltes vegades no, no controla és aquest traspàs d'aquesta línia, d'aquest no? límit. És com a... Són polítics, els paguem el sou, eh que saguanten, no? Mira, no disculpa, a tot. La, la dignitat humana està per damunt de qualsevol cosa. Jo com a professora també me paguen el el sou, no? I aleshores un secretari judicial en el jutjat també. Entonces perquè una persona reba un sou un públic, públic i... dir-li que te dóna la gana com te dóna la gana i de la manera més mal educada. Jo no, no espera i no. No espera i no. I això també passa moltes vegades. Critiques, això crema. Crítiques polítiques tot és cert, per però de la resta crec que té que quedar-se al marge. Sí, sí. Parlem, però passa molt, eh? Però passa sí, molt, sí, eh? Sí, <laughs> sí, passa <ríe> molt. <ríe> passa, passa. Parlem al principi d'això gestió econòmica, ara també ho ha dit el pla de just que el Ministeri ja els ha donat eh, el vestibular per a aquesta baixada d'impostos que s'aprovava fa uns dies. És la part més important de la gestió de, del govern d'aquests últims anys, aquesta gestió econòmica que han fet. Ostres, és que... És que la gestió... O és molt difícil triar-ho... No, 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 no. Ha, sigut, ha sigut molt important perquè ha vinculat i ha marcat les línies de tota la resta de polítiques que, que hem hagut de fer, d'acord? ¿vale? Eh, a veure si, si sé explicar-me si explicar bé. Eh, ha sigut molt important la gestió econòmic, econòmica que ha fet este govern, però si totes i cadascun de regidors i regidores que hem passat, no dic en este, en l'anterior i en este, no haguem estat convençuts que això havia de ser així, no s'haguera pogut fer. Eh, vull dir, és un èxit del conjunt de totes les persones que han format part de, dels governs d'aquests set anys, que ens van mentalitzar i vam interioritzar que està molt bé que cadascú en la seva àrea vulgui lluir els seus projectes, eh, perquè, ostres, si tu eres regidor de... No sé, és que em sap mal dir alguna àrea perquè ningú se sentagi com identificat. Eh, de carrer major, perquè això com no existeix, doncs, dir, que Si tu eres regidor de carrer major, tu el que vols és que tot se fa al carrer major. Que no? tots els diners vagin ahir. Al carrer major, totes les activitats, tal. Però tu primer has d'entendre que n'hi ha altres companys que, que gestionen altres àrees, que han de fer coses, i després està la ciutat per damunt fins i tot de les àrees, que és que la ciutat de vegades necessita coses que les àrees eh, han d'aguantar-se i hauran de cedir per a què se faça. I això en l'economia ha estat molt marcat. Nosaltres agafem eh, un ajuntament molt endeutat, saps que ara hem reduït ja a vora 80 milions d'euros de deute, això és una barbaritat, sí. però no és que l'hagin reduït el deute, és que hem pagat a tots els proveïdors, estem pagant a una mitjana de 13 dies, el pla mitjà de pagament a proveïdors, que quan jo vaig entrar, jo vaig ser presidenta de la Comissió d'Economia i Hisenda, 4 anys, en la primera legislatura, sí. perquè el meu company Salva, que era regidor, recordo que no era regidor, era director general d'Economia. Sí. Aleshores era un regidor el que havia de presidir la, la, la comissió. I com a anècdota te conte que en la primera comissió jo vaig ser l'única persona que va tenir que la mà per a votar eh, tots els pressupostos i totes les qüestions econòmiques que el PP havia deixat pendent. el PP mateix va alçar la mà. Ni ningú volia aprovar-les. I l'interventor em va dir, bueno, seu vostè la mà, que és la presidenta, perquè és que si no tenim que enviar els papers al ministeri, jo allà en el dictat allà el Vull dir, així no és com se trobem l'Ajuntament, allò era de xiste. I nosaltres hem pagat tot el deute a proveïdors que hi havia. La gent cobra. La gent havia deixat de confiar en l'Ajuntament de Gandia. No volien treballar per l'Ajuntament. O sigui, això que te conto no és una mentira, eh? No, això és... La gent venia i oh, l'Ajuntament de Gandia, no, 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 no vull fer res perquè me van a pagar d'ací dos anys i jo l'economia diària la tinc que portar. S'ha pagat, s'ha tornat deute. No s'ha generat més deute, que això és una altra. Se torna, se paga, però no es genera, que, que això també és, que és molt igual important. Important. I a més, hem fet totes les coses que hem fet. Aquesta és una altra. Perquè, clar, eh, quan tu has de tornar a deute, has de pagar a proveïdors, doncs, aixa bolsa o aixa caixa que tens plena de diners, va mi van, perquè tot això és una obligació econòmica que tu tens. Sí. I del que et queda, després de les obligacions econòmiques que tens, que així no és com se fa un pressupost, se posa tot el que és obligatori, tot el que toca, ta, tal, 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 que queda, això és el que es fa en les polítiques de gestió dels departaments. El que se te puga ocórrer des de l'ajuda a les falles, és a dir, des de les subvencions als col·lectius que es puguen fer, eh, de salut, doncs, l'Alzheimer, les falles, la Setmana Santa... Tot ja he repartit. O totes les accions que fan cadascun dels departaments, per exemple, des de patrimoni o des de medi ambient, gestió forestal, restauració d'edificis, tot es fa des d'ahir. I això, a més, si eres un bon gestor, ho multipliques o ho tripliques o ho quadrupliques si la teua capacitat d'interlocució amb la resta d'institucions supramunicipals és bona. És a dir subvencions de la Diputació, de la Generalitat, del Ministeri... I t'ho puc que el meu departament som una màquina de de, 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 presentar projectes, i, però no és que ho diga, vull dir, és que tu pensa que de, de les grans inversions que tenim en aquest moment, en les Generation, per ara, més elevat que ha rebut l'Ajuntament de Gandia, és de Medi Ambient, que l'hem gestionat nosaltres, o fins i tot el, el percentatge cultural que havia anat per a la Torre dels Pares, el milió d'euros que ha anat, també ha sigut el Departament de Patrimoni, eh, l'anterior milió d'euros havia sigut per al Castell de Bairen i per al Moravit, és a dir, que tu pensa que jo igual tinc un pressupost de 150.000 euros i ara ja de repent tinc, eh, estic gestionant 6 o 7 milions d'euros. Gràcies a això que no són del mateix pressupost, és a dir, que uno no s'ha de quedar que té tampoc en el que mm. Sí. li toca en el pressupost, perquè el que té en el pressupost són les cosetes. Per sí, però a pot, pot multiplicar-se gràcies a pues, treball de demanar... Llavors, no quan em preguntes de, de la gestió econòmica, te dic sí, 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 però, però no vinculant només en que en, que en un despatx s'hagin fet els números, sinó en la capacitat d'entendre les prioritats que s'havien de fer, en la capacitat de treball a l'hora de, de, això, de multiplicar, de triplicar el, els ingressos que venien a l'Ajuntament d'altres administracions... No sé, a mi... I, sí, I, no hi ha no, coses només... de les que estic molt contenta. Jo en l'anterior legislatura, que portava polítiques econòmiques, Eh, tinc ahir una foto així, com a, que sempre me fa el Facebook, saps que cada... Que te recorda les fotos d'aquestes? Ja, fa dos anys, fa tres Fà anys. Dos, eh? Cosas, me fa molta risa. Bueno, perquè algunes me recorda que me fan gràcia i altres no me fan tanta gràcia. De gràcia. De pues això pas pues li, pas pues li passarà a tot el món. I me món. I si em fa molta gràcia. L'altre dia no feia molt, me recordava eh, fa set anys que havíem rebut el Premi de la Ciutat de la Ciència i de la Innovació i havíem anat al Ministeri de Ciència a recollir-lo. L'alcaldessa jo, que ara és l'actual ministra de Ciència. Bueno, pues a mi me feia com el fet de dir que jo era la regidora d'innovació quan vam rebre aquest reconeixement per a l'Urbalab. Ara sí. acabem de rebre una subvenció molt quantiosa justament per ser ciutat de la ciència i de la innovació. Però, clar, les coses s'obliden. És a, sí. a dir, passen els mesos, passen els anys i tu Però mateixa oblides, la tasca està oblides les coses que, que has fet. Però la tasca està ahí, sí, sí. Estás es que me va a passar la tràdia en Facebook i jo dimeu, que curios. ser fa Pokès? Claro, està allí, pues en aquell moment i jo eh amb la ministra de del <laughs> Ministeri de Ciència i ara pues havia donat i s'ha fet, vull dir, sí. que sí que se fa moltes coses. Pas que de vegades són poc visibles i també hi ha departaments que fa molta gestió que se deu poc. Perquè vaig a tornar a dir, "Ai, pobre, el carrer Major", però bueno, que canviar una paper en el carrer Major se veu enseguida. seguida, ¿vale? Però netejar 10.000 metres quadrats de brossa en el barranc del Borrell, no ho veu ningú. No ho veu, no ho veu ningú. Me referia a aixes coses visibles. Però això és molt important, perquè al final la gestió forestal eh, pues, és la que va fer que es predinguin els incendis, mm -hmm. o moltes qüestions patrimonials, per exemple, la capella de l'Assumpció, la gent... Que ja recupera que ara, la, titularitat. la titularitat. Tu ara passes per davant i està igual però ja s'ha redactat el projecte, ja està escanejada totalment, la setmana que ve comença l'apuntament la no de la capella. Visible, ui, eh? hasta dos anys ningú se pensa, no sé vora que està fent-se res allà dins, clar. no és vora que està fent-se res allà dins, i està fent-se moltíssimes coses. I, clar, i, pues, hi ha departaments més, més lluïdors a, a l'hora de, de fer coses, pues, perquè fan moltes coses, pues, jo què sé, departaments de cultura festiva o de cultura en general. Són actes al carrer, jo, clar, són són actes al carrer que es veu molt i dona molta vidilla, sí. però hi ha molts departaments que la gestió i imagina serveis socials. El feina on que fan els sí. funcionaris i el personal tècnic, la bueno, això és eh, increïble, no? O el departament d'economia i renda que està en comentant, o el departament d'urbanisme també, és a dir que moltes coses són de gestió administrativa, de procediment administratiu i no directament. Però a que no veu materialitzat en el carrer, pareix que no clar. que no existeix. Bueno, pues nosaltres estarem així per a contar les gestions, les que es veuen i les que es veuen menys. Sí, sí. de moment el Liceo de Cierdo, només desitjar-li sort primer a eixes primàries a, a compromís i després ja veurem si de cara a l'alcaldia i a, l a eleccions això ja queda més, ho parlarem ja en el mes de febrer sort en aquest projecte que vol dur endavant i anirem contant-los tot el que passe. Pues moltíssimes gràcies per haver-me donat veu i poder estar xerrant així un ratet. La veritat és que està superagradable <laughs> perquè, mira, m'has fet en recordar-me d'un munt de coses així. <laughs> les dic amb un somriure. Algunes les vaig patir en aquell moment molt, <laughs> però la veritat és que les recorde molt, molt a gust. Ha estat bonic. Fer així també una, un poc una, retrospectiva. moltíssimes gràcies. gràcies. per la seva visita. Pues ja saben, estarem en pendents de les eleccions a primàries de compromís seran el mes de febrer, però seguirem parlant de política i a tots vostès els espero també la pròxima setmana amb més protagonistes. Moltes gràcies.